Té! T'allargo el fulletó i tu no et mous. Probablement penses que no hi ha absolutament res en aquest fulletó que et pugui interessar. No ho veus clar. Però et resignes. Aquell fulletó em va fer obrir els ulls. Si la gent deixés de tenir por i parlés, ens adonaríem que en realitat som multitud! De cop et despertes i dius, hòstia, però què ha passat? Per si tinc la cara com un mapa. I ens oblidem de tota aquesta merda que ens envolta. Perdona'm, germà, per haver vingut al teu país. Perdona'm, germà, per no tenir papers encara. Però tu saps qui se'ls emporta els ajuts socials? Ells. Una guerra sorda, una guerra que s'enfila per les tanques espinoses de Ceuta i Melilla, una guerra que corre, salta, s'ajup i s'amaga fent la temporada de la fruita. I saps què és el que em fa més por? Baixar al carrer i no trobar ningú. I molts cops em desperto mig llit suat i tremolant perquè somio que sóc una mena de Godzilla. Fins que no puc, company, no puc més i li foto una hòstia als morros! Mira què m'has fet fer, cabronàs! Cabrons! Fot el camp d'aquí, que us la farem empassar! Em sents, company? Us la farem empassar fins que digueu prou! No, sisplau, prou, no, sisplau, prou, direu! Ho veus? Potser sí que hi ha alguna cosa que t'interessa en aquest fulletó. Alguna cosa que t'arriba. Alguna cosa que et convenç.